És un quart de dòlar. Un quart de dòlar. Qualsevol moneda, doncs, ja serveix. Que sigui com més gran millor. Sí, perquè és més visual. Val. Si tens una fitxa de casino també servirà, Vinga. però un objecte així. Tenim les monedes, les sentim. Què hem de fer amb aquesta moneda de 2 euros, de 50 cèntims? Desapareixerà de les mans. M'estàs dient que la prendrem? Això és normal. Això és normal. Home, però ja està que... És veritat, ens vam ensenyar El que és estrany és que et vingui una altra moneda de 2 euros. Ensenya't a multiplicar-les. No, però jo no soc Lourdes. No. Marc Lourdes. Màxima. Això, A veure, Marxema, com fem desaparèixer aquesta Jo t'ho moneda? ensenyo, que es vegi bé, ho veieu bé? Val, en Xema té ara la moneda al palmell de la mà dreta. Sí. Ben oberta. Simplement s'ha de posar el palmell de la mà esquerra, L'ha deixat a l'esquerra, bufo, bufa, i desapareix per art de màgia. i ja no hi és. Ara ho provem nosaltres, en Jordi Cortines, que també ha entrat. Vinga, la teniu al palmell de la mà dreta. Palmell de la mà dreta. Palmell. La deixem a la mà esquerra, Tanquem? bufem, Tanquem la part... i jo la tinc a la mà esquerra. Sí. No, Tots 4, sí. no funciona. No funciona. No funciona. Això és més Macpollo que Macxema. Però té un petit secret, i el podem explicar perquè la gent ho pugui fer a casa. Simplement és amb un tros de celo. Ah, Sí, s'ha de fer en celo. Mira, giraré la moneda i es pot veure com tinc un tros de celo. val. És a dir, el que Oh. seria en una de les cares de la creu, per exemple, de la moneda, i poses un celo així arroplegat, fent aquella forma així com de circunferència, que clavi el celo i se't clavi al palmell de la mà. Exacte, i mira, us ho he portat perquè, si ho vols fer, Frank... A veure, jo ho provo, Sí. Però tu les mans no et suen, llavors. Bueno, O és un celo que deu si ser... estàs nerviós, agafes, està lento... Imagina't que estàs a punt de fer aquest truc de màgia que no Clar. l'has fet mai. Clar, ara ho entenc. Bueno, però a casa s'ha d'assajar. Sí, tots els jocs s'han d'assajar molt. Abans de presentar-los, sempre... Teniu tots celo, ja? No, encara no. No teniu el celo? Clar, jo sí que el tinc posat, clar, llavors ja ho entenc. Sí. Jo ara ensenyo la moneda al palmell de la mà, tu veus la moneda Ester, Sí, correcte. però clar, tu no saps que hi ha celo a sota i que està enganxada. Llavors ara, mira, fliparàs, veus aquesta moneda, Ester? Veig aquesta moneda, la Mira, teva dreta. jo ara la deixo al meu palmell, al palmell de la meva mà esquerra, Quina fi. i S'ha notat, S'ha notat. ja no hi és. Entre el Mac Xema i el Sant Lluís... Estic molt d'acord amb Antoni Bravo, M'ha estat impressionant. que la suor m'ha fet una mala passada, Sí. Si no hi ha celos també de doble cara, que enganxen per les dues bandes. Però a veure, tots els jocs de màgia és molt important que sempre s'han d'assajar molt. No és un joc que, mira, me compro un juego i ja el hago. No, aquestes coses no van així. És un joc amb una moneda on s'ha d'assajar davant d'un mirall, al lavabo, on sigui, a poc. Mira, el Lluís ho està provant. Aquí, concentrat. Funciona o no? Sí, molt bé. A Jordi Cortines li ha quedat realment molt bé, Tinc bueno, jo me l'he posat al palmell de la mà esquerra. Val, moneda de 2 euros. Moneda de 2 euros. Hola, què tal? La passo, la deixo anar de la dreta. S'ha de fer una mica així perquè... Sí, fas veure que ho Fas deixes. veure i es tanca. La cosa és que amb el celo s'ha d'obrir el palmell quan el gires perquè la gent no sospiti. Clar, home, clar. Llavors ja està. Faig bufo. Ara puc dir paraules màgiques. Abracadabra, pota de cabra. Molt bé. Suposo que no puc obrir les mans per celebrar-ho, no? Escolta, amb aquest ja l'anirem practicant. Sí, A tot això, veig que tens més monedes aquí al peu del micro. Queden 3 minuts. 3 minuts, va, dona temps de fer 3 minuts un joc, Sí, no? un joc Sembla bé? sense truc ja. Sense truc? Màgia de veritat. Màgia de veritat. Bé, jo t'explico. Jo visc al costat d'on viu l'Hereu, aquí a Travessers Esports, o sigui, Sí. a vosaltres, al mateix carrer de Coms Ràdio, i a baix de la fruiteria, bueno, ja està el Pep, i el Pep és com de tota la vida, és el fruiter pues, de casa. I la mama aquest matí m'ha dit, escolta, Xema, per què no vas a comprar fruita? I aleshores el Pep, com ell ja sap que jo sempre faig màgia, m'ha dit, mira, Xema, faràs màgia però amb 25 cèntims, i si m'impacta molt el joc, les monedes te les regalo, i si no m'impacta, doncs me les tornes. I això, jo, mira, us ensenyo una moneda de 20 cèntims i una de 5 cèntims. La veieu bé? El palmell de la mà esquerra. El palmell, bueno, és igual a la dreta o a No, però vull dir l'esquerra. que les veiem Sí, bé. les veus bé, Jordi? Sí, palmell Sí? de la mà esquerra. Molt bé. Aleshores, el que he fet és agafar una de les dues monedes, així, i me l'he endut, la de 20 cèntims, La de 20 i me cèntims. l'he endut a la butxaca, Val. així. Aleshores, quina moneda tinc ahí? La de 5 cèntims. Si tinc una moneda de 20 cèntims i una de 5 cèntims, total de monedes 2, 25 cèntims, no? Correcte. Sí? Sí. Bueno, repetim el joc. És amb una moneda de 20 cèntims A veure, una i ara moneda de torna... 5 A veure, cèntims. en Xema s'ha tret la moneda de 20 cèntims, l'ha deixat a la motxilla, que la té com a mig metre, va arremangat i ha tret una moneda i continua havent 2 monedes. Sí. Mira, 20 cèntims i 5 cèntims. Total de cèntims? 25 25 cèntims, oi? Sí. Si jo, per exemple, agafo la moneda de 5 cèntims, la veieu bé? Sí. I la guardo a la motxilla? Sí, i a més se sent com la tires a dintre. N'hi haurien de quedar 20. Hauria de quedar la de 20 cèntims. Us ho explico més calma, no? Però hi torna a haver la de 20 i la de 5. És el primer mag que se li reprodueixen monedes de Escolta, 5 aquest truc cèntims i de 20 és
no, mira, 20 cèntims i 5 cèntims. Total de cèntims? 25 cèntims. Si, per exemple, agafo la moneda, la de 5 cèntims, que es vegi bé, queda la de 20. la poso a la butxaca, I n'hi ha dues, i torna a haver la de 20 i la Vas de a 5. portar un bitllet de 20 euros? Crec que podem 5 fer amb cents, 5 això. cents, home. No, 20 i 5 cèntims. Total de cèntims, 25. Ho faré càmera lenta. Espera un moment, la mà dreta? No tinc res, estic arremangat. No, és que va remengat i no té monedes entre els dits. En treu Mira, una i 20 segueix. cèntims i 5 cèntims. Correcte. Sí, l'agafaré molt suaument, així, El què? la moneda de 20 cèntims. La de 20, La de 20 cèntims. I me la poso a la motxilla. butxaca. Quina moneda quedarà aquí? La motxilla en quedaré jo. Sí, I quina ara és la... Desapareix tot? No, tot. No. Bé, estarem reflexionant, pensant com s'ho fa això. Demà hi tornem a les 4, darrere del que has dinat amb el David Fleta, l'extra ràdio de 4 a 7. Un petó.